dimecres dia 8 comencem amb futbol i rítmica. Com sempre, podeu adaptar les proves tant com necessiteu i fer-ne una, les dues, com vulgueu. La prova de futbol consistirà en fer toques amb un rotllo de paper de vàter. Recordeu anotar els resultats i enviar-nos fotos o vídeos fent la prova? I aquí tenim el José Manuel, que ens ensenya com es fa això de fer els toques amb un rotllo de paper de vàter. Veieu quin arc que té? Doncs vinga, ara us toca a vosaltres. Som-hi, que comenci la prova! I ara la prova de rítmica. Consisteix en fer un ball amb la música que més us agradi. I us posem un exemple amb la Lorena. Quédate en casa, quédate en casa, dale quédate en casa, no saca muchacha, hay un virus afuera y el mundo está en candela, ahí está el coronavirus, mira italiano y chino, si no toman medidas estamos bien jodidos, quédate en casa, es por tu bien, ese coronavirus, no te metas en lío, quédate en casa, pórtate bien, ese coronavirus, no te metas en lío, esto no es pa' juego, pa' el mundo entero, cuida a la abuela, cuida al abuelo. Gràcies, Lorena. Ara us toca a vosaltres. A veure quin ball i quina música trieu. I fins aquí les proves d'avui. Recordeu enviar-nos fotos, vídeos, als telèfons de sempre. Fins demà! Candela,